Bueno, per acabar, queda el meu Parlament. Parlaré de participació i transparència. No m'allargaré gaire, perquè entenc que en aquestes hores no volem estar molta estona. Ah, vale. No, és igual, ja està bé. Sí? Vale, gràcies. Gràcies. Merci. Bueno, moltes gràcies. Primer dir-vos sobre participació i transparència, que la CUP sempre ha parlat de participació en aquest Ajuntament, però en aquests darrers dos anys, a Reus, molts grups polítics s'han omplert la boca amb la paraula participació. La CUP va demanar la reforma del reglament de participació i va fer la proposta de pressupostos participatius. Us parlaré de quatre conceptes molt clars en aquest eix. La participació. Creiem que cal una participació perquè puguem parlar d'una democràcia directa i viva. Perquè cada cop que calgui prendre una decisió en aquest Ajuntament es faci de forma col·lectiva i comunitària. A la CUP realment ja funcionem així. Per això el nostre projecte de ciutat que hem presentat es va fer a través de taules obertes i de trobades amb la ciutadania, on ens presentaven les seves propostes i ens explicaven les seves idees que hem recollit en aquest document. Referent al reglament, hem aconseguit noves normes de participació en els plens de l'Ajuntament. Ara, els ciutadans, seguint les normes, poden presentar propostes a govern des del carrer. Respecte als pressupostos participatius, la ciutadania pot decidir on van els diners de part dels pressupostos municipals, però la CUP vol anar més enllà i no vol només que siguin temes d'obres i inversió, sinó que també els d'altres àmbits es decideixin des del carrer i des de la ciutadania, com per exemple la cultura, els drets socials i les mesures per reforçar l'economia social i solidària. Referent a transparència, dir-vos que la CUP no sols reclama transparència a l'Ajuntament, sinó que se l'aplica a ella mateixa. La CUP pot dir alt i clar que no té cap deute en cap entitat bancària. Els càrrecs electes de la CUP cobren entre 2 i 2,5 vegades el salari mínim interprofessional. I aquests càrrecs són revocables i estan a disposició de l'Assemblea de la CUP. Els càrrecs electes municipals en municipis de més de 5.000 habitants, com és el cas de Reus, només poden exercir durant 2 legislatures. Així evitem que la gent s'apoltroni i acabi visquent de la política. Ara parlaré de propostes. En realitat, en el nostre projecte de ciutat, referents a transparència i participació, hi tenim 17 propostes, però que no les enumeraré aquí perquè és molt extens, i us refereixo a la web de la CUP perquè hi pugueu entrar i fer les consultes que vulgueu. Us parlaré, parlant des de barris, crec que s'ha de destacar la nostra proposta transformadora dels centres cívics. Creiem que s'ha de transformar els centres cívics perquè passin a ser gestionats conjuntament entre Ajuntament i la ciutadania. Que la ciutadania formi part de la gestió d'aquests centres. Concreto una miqueta més. Pensem que es podria oferir el servei d'OAC, de l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania, des del centre cívic. Això faria que fos molt més fàcil anar a consultar o anar a fer qualsevol petició d'informació a l'Ajuntament. No com ara, que t'has de desplaçar al centre i anar a l'edifici municipal, perdre tot un matí per anar a fer qualsevol consulta o petició d'informació. També creiem que els espais dels centres cívics s'han d'oferir per reunions i activitats
tant de la gent de les associacions de veïns com d'altres entitats del barri. Seria molt positiu crear una oficina d'acolliment per a les persones nouvingudes a la ciutat. Aquestes persones se sentirien més ben acollides i més ben ateses des dels centres cívics, i que aquests centres tinguessin capacitat de derivar qualsevol d'aquestes persones a altres àrees de l'Ajuntament. Altra cosa que canviaríem serien les activitats que es fan per adults en aquests centres cívics. En aquests moments l'Ajuntament presenta els cursos i els tallers que es faran en cada centre cívic. Nosaltres creiem que aquests cursos i tallers han d'estar proposats pels mateixos usuaris del centre, que triïn quines activitats hi volen fer. També s'hauria d'oferir l'atenció de serveis socials per poder, i amb poder de derivació a altres entitats. Promoure l'estabilitat dels treballadors que estan en aquests centres cívics. El fet de que els treballadors dels centres cívics estiguessin permanentment en aquest centre faria que fossin coneguts pel barri i pels veïns i s'establissin lligams de confiança entre ells. I que a més el personal docent que fa aquests cursos i aquests tallers tingués uns contractes regulars, que no tinguessin aquesta feina precària, temporal i efímera que tenen actualment. Els usuaris poden preguntar per un docent en concret en el que els hi ha agradat com ha executat qualsevol curs o com ha presentat un taller. I es trobem que aquesta persona ja no està en el centre cívic, està treballant en un altre lloc on ha trobat un lloc de treball més estable. També caldria canviar els horaris dels centres cívics. Nosaltres apostem per obrir els caps de setmana aquests centres cívics perquè estiguin a l'abast dels veïns del barri. El cap de setmana és quan les famílies, els adults i els nens tenen més temps per disfrutar d'aquests espais i per fer-hi activitats. Però tot i aportar totes aquestes propostes i les que figuren en la web de la CUP de Reus, entenem que l'objectiu final d'aquest àmbit de participació i transparència no hauria d'existir. Realment, participació i transparència haurien de ser incloses a totes les polítiques com a forma natural d'actuació en una democràcia autèntica. Com veieu, hi ha moltes coses que es poden canviar i millorar, i nosaltres tenim l'alternativa. Moltes gràcies. Ara fer-vos un incís. Abans de marxar tenim unes plantetes que podeu recollir, que són com obsequi, i us adrecem a que vingueu al local de la CUP per fer preguntes, per mirar el programa, per presentar-nos més propostes, més idees, comentaris sobre el que ja tenim. Estem oberts a tots vosaltres. Moltes gràcies.